Dels accessos i recursos a la Universitat dels Estudiants Sords en modalitat oral a Catalunya ens parlarà l'Emili Soro, que és professor de la Facultat de Psicologia de la Universitat de Barcelona i també és assessor de la Comissió Tècnica d'Unidiscat, comissió on totes les universitats de Catalunya estan representades, que estudia les necessitats bàsiques dels estudiants amb necessitats especials i intenta promoure polítiques per mantenir una igualtat. Moltes gràcies, bon dia. I també molt content de tornar a veure-us, perquè de quan en quan participo en aquesta jornada i m'agrada molt participar-hi. I també content de compartir la taula amb els ponents que m'han precedit. Us parlaré principalment, no des de la universitat com a professor, sinó també principalment com a membre d'aquesta comissió Unidiscat, d'Universitat Discapacitat a Catalunya. Per compartir la idea que nosaltres també estem en favor de que les persones amb discapacitat auditiva puguin estar a la universitat el més ben ateses possible. Per tant, l'educació superior ha de ser accessible a tothom. Això ens ho creiem i crec que puc dir en nom de tots els representants de les universitats que això s'ho creu tothom. Més endavant, amb aquesta exposició, veurem que una cosa és el món de les creences i l'altre el món de la realitat. Però en principi està bé partir d'actituds favorables en aquest sentit. Evidentment, aquest accés per tothom pot estar ajudat amb tecnologies de vegades i amb actituds i amb programes encertats, però hi ha un tema que voldria introduir només d'entrada, que és el fet de fer-nos visibles. A la ponència anterior, abans del cafè, he sentit moltes coses interessants, però una que m'ha agradat especialment, que és a les persones amb sordesa no portem un rètol que ens ho digui. Algunes altres persones amb discapacitat, això és més visible pels professors de la universitat, que sovint estan molt lluny, o almenys estan més lluny que no estan els professors de primària, secundària o dels CREDAs, perquè justament treballen amb aquests temes. Hi ha una idea d'algunes universitats europees i també un parell del país que en els seients o en els llocs o a les aules on hi ha una persona, un alumne amb sordesa, han posat aquesta mena de petit rètol reservat aquí, aquests seients o aquest espai, acostumen a ocupar-los les persones amb sordesa. Probablement això hi ha gent que no li agradi. Per tant, a qui no li agradi ser vist té tot el dret a no dir-ho, a passar per la universitat i no dir que té dificultats auditives, això que quedi molt clar, i té tot el dret del món a que si ell no vol, no es posi aquesta indicació. Però les experiències més o menys humils que s'han fet és que quan la gent sap i està informada, té actituds més favorables. I això, cara als altres 80 o 100 alumnes que hi ha a l'aula, i cara als professors que estan lluny d'aquestes temàtiques, recordeu això, els professors de la universitat no tots són pròxims a aquestes situacions, pot ajudar a canviar les actituds. Però insisteixo amb el respectar sempre el dret a la privacitat quan un ho creu que és així. Si voleu, us dic ja la meva opinió descarada, i no per ànim de crear prou polèmica, però si jo tinc dificultats auditives, puc no dir-ho, puc amagar-ho, puc no explicitar-ho, el que vulgueu, però tothom acabarà sabent-ho. Per tant, potser psicològicament, des del meu punt de vista, és més senzill dir, doncs, mira, jo tinc dificultats, tinc aquesta necessitat, sisplau, vostè quan parli més a poc, faci les frases més curtes, deixi un temps, posi'm 2 exemples, no es giri tan sovint quan parla al públic i probablement aquestes cosetes tan senzilles arribaran més fàcilment que si no les diem. La Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat diuen, entre tot, entre el munt de coses que diuen, tres petites frases que m'han cridat l'atenció. Que tothom tingui accés general a l'educació superior. Ja estem d'acord, fins aquí res a dir. Que s'han d'assegurar fer ajustos raonables, i ja hi som. Però clar, queda molt bonic,
però hem de fer ajustos raonables. I a més, clar, la pregunta que us ve al cap és i què entén vostè per raonable, o què entenen vostès? Doncs que no imposin una càrrega desproporcionada o indeguda, etc. Doncs ja tenim un problema, perquè clar, posant-nos d'acord en què és raonable i posant-nos d'acord amb un professor de la universitat en què el que està explicant o encomanant o fent llegir no sigui una càrrega desproporcionada o indeguda, soc psicòleg, us puc assegurar que aquí tenim un problema. Perquè cadascú es comprarà per casa seva i en trobarem l'alumne que en diu jo no puc llegir més de 25 pàgines perquè això és una càrrega desproporcionada per mi, el professor pensava que n'hauríem de llegir 250, posem-nos d'acord. Complicat. A partir d'ara, ho he volgut posar una mica així complicat perquè veieu que no és fàcil, que després a la universitat les coses totes són possibles però no seran fàcils. A partir d'ara intentaré donar idees concretes que poden servir especialment als alumnes que en el futur vulguin entrar a la universitat i a les famílies i als professionals que estan vinculats amb aquests alumnes. Només dir-vos que partint de les dades que tenim del 2011, perquè ara tindrem les del 2012, sempre anem un any o dos, per vosaltres avui 2 anys enrere, alumnes amb dificultats auditives han pujat a 90. Només en 3 anys hem passat de 15 a 20 a 90. És a dir, per tant, hi ha un increment d'accés a la universitat molt notable. I amb això ens felicitem i us felicitem a les associacions que treballeu en aquests temes, a les famílies i als alumnes. Creiem que és una bona opció a no perdre de vista quan l'alumne té possibilitats intel·lectuals per tirar endavant el seu projecte educatiu que vagi a la universitat, sens dubte, com la resta de la població. No entraré en temes de dades, encara que el senyor Gené el frustraré una mica perquè ell volia que portés moltes més dades. Aportaré idees concretes i pràctiques avui. Primera, perquè moltes dades no les tenim, les té cada universitat, ens costa molt d'ajuntar-les, moltes associacions les podríeu tenir també més fàcilment, al final potser hauríem de fer un esforç d'associacions, universitats individualment i Unidiscat per aconseguir dades de temes que us poden interessar i que al senyor Janel li interessaven especialment. Per exemple, doncs, quantes persones continuen, quantes, per exemple, abandonen els estudis, quantes, quan acaben, tenen accés a un món laboral, i això són dades prospectives interessants que poden animar molt a la gent o desanimar. La xifra total de 2.109 alumnes amb discapacitat en general, no només sordesa, l'he posada per anunciar-vos que això vol dir un 0,9% de l'alumnat en general. Per tant, bastant lluny del 2-3% que a Centre Europa i Nord Europa s'estan manejant a l'hora d'accés a la universitat. Per tant, estem al voltant de l'1%, no arribem d'alumnes amb discapacitat a la universitat. No obstant, dir-vos, i no us cansaré amb dades ni amb gràfiques, que el progrés és constant des del 2005-06 i cada any hi ha més alumnes que arriben a la universitat. L'any 2011, 2.109 en concret. Anem a coses o aspectes més concrets. Ara no sé per què, es queda detallat aquí un trosset, però l'Unidiscat, per qui encara no ho conegui, és un dispositiu que el que intenta és fomentar, aglutinar, coordinar les diferents universitats de Catalunya, les 12 universitats de Catalunya. El doctor Prujà és el responsable, que per cert s'excusa de no poder estar avui aquí, li hauria agradat, i en aquesta adreça i en aquest telèfon teniu sempre les portes obertes per qualsevol consulta. Alumnes, principalment. De fet, és l'oficina d'atenció a l'alumnat universitari. Les seves actuacions estan coordinades amb totes les universitats de Catalunya, i aquesta és la primera informació que voldria compartir amb vosaltres, i és que trieu la universitat que trieu, trobareu que a cada universitat teniu un servei dedicat a l'alumnat i algú especialitzat i motivat i interessat per atendre l'alumnat amb discapacitat. I en aquest cas, sordesa també. Per tant, cada universitat té les portes obertes per atendre-us. La Unidiscat en general, però cada universitat també.
En aquesta adreça hi ha un document que es diu Programes i serveis de les universitats catalanes i trobaríeu cada una d'aquestes universitats, quins serveis té, què ofereix, quines persones són les responsables, uns telèfons i unes adreces per posar-vos en contacte. Puc deixar el PowerPoint, si el voleu posar després, perquè ningú perdi el temps en copiar aquesta informació que jo crec que és interessant. I ho crec de veritat que és interessant i crec que és una informació que de sovint no es consulta massa i després anirem veient per què és tan important les dades informatives que us dono siguin compartides i usades per vosaltres, no només per mi que ja estic molt motivat amb aquestes coses, sinó la gent que està, els estudiants que s'impliquin en conèixer aquesta informació i després veurem per què és tan important que la conegueu, que la utilitzeu i que la utilitzeu a favor vostre. En aquesta mateixa pàgina trobem un altre ordre d'informació, una guia Unidiscat. La guia Unidiscat és una guia molt humil on es reuneix informació sobre diferents discapacitats i que totes i cada una d'elles acaba amb un apartat que diu quines són les principals necessitats de la persona, en aquest cas amb sordesa. I aquestes, que normalment són 10, 15, 20 punts, són crucials per conèixer-los i per utilitzar-los. Estan adreçades als estudiants, les guies, estan adreçades a les famílies que el volen conèixer, estan adreçades també al professorat. Però el professorat, ara que no ens sent ningú, s'ho mira poc. Per tant, vostès, que són els interessats i els motivats en aquest tema, no tinguin cap por, siguin proactius, siguin proassertius i assertives, per discretament i amb molt bona educació, anar amb un professor que li sembla que no s'ajusta a les seves necessitats i dir-li, miri, és que les meves necessitats són aquestes, i això està publicat i està a la seva universitat. Per tant, us animo molt a que de bon rotllo parleu i dialogueu amb el professorat directament. Aquestes guies no són més que petits indicadors de rutes. Per arribar a un lloc no sempre has d'anar pel mateix camí. I molts professors a la universitat ens pensem que les coses només poden ser d'una manera, d'aquella forma i per aquell camí. Ajudeu-nos també vosaltres, i des de l'Unidiscat ho farem tant com puguem, perquè el professorat universitari entengui que de vegades hi ha diferents maneres, diferents camins, diferents procediments, diferents metodologies per poder ensenyar i per poder arribar a les persones. Una altra informació interessant pot ser la guia de contingut digital accessible. A les universitats presentem molt sovint PowerPoints com aquest i d'altres i utilitzem molt material digital. Excels, amb dades, Words, amb textos, material gràfic. Doncs tots sabem, hauríem de saber, que la gran, i aquest matí s'ha parlat del disseny for all, el disseny per tothom, que aquests materials amb aquests programes d'ordinador haurien d'estar tots dissenyats d'una manera que fossin bons, utilitzables i llegibles per tothom. I aquesta guia ens explica una mica com hem de fer amb els programes que tenim, com haurien d'estar construïts i com haurien d'estar plantejats. I això es fa molt poc. És a dir, tenim molta informació, sabem com ho hem de fer, sabem com ho hem d'organitzar, però en canvi ho fem poc. Ho dic començant per mi, és a dir, que ningú es pensi que es fa poc. Qui ho sap no ho acaba tenint en compte perquè és una mica més farragós, porta una mica més de feina, però és molt interessant la feina perquè després és bo per tothom, tant si és una persona amb baixa visió com si no ha dificultat de l'aula perquè és molt gran, etc. Per exemple, cosetes tan senzilles com el contrast de les lletres i el color de fons. Per exemple, la densitat d'informació en una pantalla. Per exemple, el subtitulat. Són detalls que se'ns passen molt per alt i que en canvi els hauríeu de tenir molt en compte. Un altre document que us pot ser molt útil és el de bones pràctiques per a l'educació superior inclusiva a Catalunya, també que aquest està en l'Idiscat, en l'E-Catalunya, i que tot el professorat també hi té accés, on hi ha exemples de bones pràctiques per a totes les discapacitats.
degut a la petició que se'ns va fer fa un any o dos sobre l'exempció en terceres llengües per persones amb sordesa, s'ha elaborat un document que està a punt de ser aprovat pel reglament de comissió interuniversitària, on es dictamina que tota persona amb sordesa o d'altres discapacitats, però principalment per vosaltres persones que teniu dificultats auditives. S'ha pensat en la possibilitat de que si algú vol demanar l'exempció, ho pot fer. La sort és que de persones amb sordesa orals ho demaneu molt poc. Al contrari, el que voleu és estudiar també anglès i si pot ser alemany i si pot ser xinès. I us animo molt a que continuem amb aquesta línia. No es tracta de demanar exempcions, però hi ha casos que això pot fer falta. Per tant, si algú necessita, podrà fer-ho demanant aquesta exempció i la comissió ho estudiarà. En resum, per no allargar-me, el que faríem, el que hem fet és subdividir les competències lingüístiques en comprensió i expressió via oral o via escrita. Per tant, jo puc tenir dificultats per escoltar l'anglès, però puc aprendre a llegir articles científics. Per tant, aquesta és una competència, és a dir, no agafar el llenguatge com a llengua en general, o llenguatge en general, sinó el llenguatge amb les seves components. Per acabar, o per anar acabant, actuacions prèvies a l'accés a la universitat i lligant-ho amb el que abans el Toni Rodríguez ja ha exposat. A tot el món trobem i veiem que és un tema que els preocupa moltíssim. Vagis a qualsevol conferència que vagis a Europa, es parla de la importància de la bona orientació de l'alumnat preuniversitari. I aquí fem el que podem, però potser em temo que no fem prou encara. Es poden fer diverses coses. Compartir informació amb les associacions de persones amb discapacitat per anar explicant a la universitat, segons en quina facultat et vols matricular, quin tipus de professorat, quin tipus de continguts, quin tipus de matèries, etc. Pot ser una via senzilla, col·loquial. Conèixer els dispositius de recolzament a l'entorn universitari, això que hem vist abans, aquesta llista que hem vist de cada universitat, quins serveis té. Doncs potser abans d'entrar a la universitat m'agradaria saber quin servei té i parlar amb aquest servei, comentar-los-hi. Us sereu molt benvinguts i benvingudes i aquests serveis estan desitjosos d'atendre a tota persona que té alguna necessitat. L'objectiu és garantir l'accés amb les millors condicions possibles. No és delatar ni posar de manifest que jo tinc una discapacitat. És posar de manifest que tinc unes necessitats. Si les explico, algú les podrà recollir i potser el 15 de setembre, quan comenci, ja tindré coses avançades i no hauré d'esperar aleshores a parlar amb el cap d'estudis perquè ho comenti amb els professorats i serà quan hi acabi el primer semestre quan començarem a posar fil a l'agulla. Per tant, aquests 4 mesos els volem guanyar. I això es pot guanyar si des de batxiller podem fer el pont cap a la universitat. És en aquest sentit que s'ha elaborat un informe sobre adaptacions recomanades per l'accés i la participació a la universitat d'estudiants amb discapacitat que està disponible per tots i totes les professionals de batxiller, concretament, especialment a càrrec de, si no m'equivoco, dels psicopedagogues de batxiller que poden tenir aquest document, el tenen penjat en web i si l'estudiant ho sol·licita el poden omplir conjuntament i enviar-lo signat per l'alumne i la psicopedagoga a Unidiscat en concret. Ajudes anuals. Tothom ho deu saber. Cada universitat rep cada any uns ajuts de la GAUR per atendre necessitats de tipus general a la universitat, amb recursos materials, ajuts tècnics, personals, quan hi ha un alumne que ho necessita. Per tant, cada universitat també té un suport econòmic per cobrir, si voleu, una petita part, però és millor una petita part que res, per totes les universitats de Catalunya, tant si són privades com si són públiques. Evidentment, els ajuts normalment van destinats a materials i ajuts tècnics, però jo voldria acabar dient que el principal, probablement per aconseguir la inclusió de l'alumnat amb discapacitat a la universitat i per complir aquest objectiu que tenim, és que hi hagi actituds favorables i tendència a actuar favorablement. Us posaré ara 4 punts que la Ingrid Sala ha publicat a la seva tesi llegida aquest any.
troba, entre d'altres coses, amb un estudi que fa de 46 universitats entrevistant a professors, el següent. I crec que és molt rellevant. Les professores, dones, són més inclusives que els professors. En principi, el sexe femení sembla que és més capaç d'entendre les coses, més capaç de respectar a l'altre que és diferent i de posar-s'hi i de tenir una actitud més favorable. Per tant, els homes aquí ens hauríem de posar les piles. El professorat jove, curiosament, té una mirada molt més inclusiva que el professorat adult. El professorat jove té ganes de llegir-se aquests documents, veure com se poden aplicar, fer PowerPoints més llegibles, amb lletres correctes, etc. L'experiència amb persones amb discapacitat, és a dir, si has treballat o has tingut relació amb persones amb discapacitat, i la formació prèvia que hagis rebut, fomenten les actituds i les accions. Per tant, sembla ser que fer activitats de formació cap al professorat podria ser una bona via perquè tinguessin actituds i accions més proactives. Però es posa de manifest en aquestes enquestes que hi ha una discrepància considerable, en general, entre les actituds, és a dir, quan els enquestats contesten les actituds que tenen envers A i les accions que estarien disposats a fer. Perquè després hi ha 50 preguntes que els pregunten: vostè arregla el PowerPoint? Vostè fa un document d'una manera determinada? Vostè fa la lletra de 32 quan presenta una ponència? Etc. Llavors aquí, això no tenen temps, no puc, no ho sabia, etc. Inclusió, evidentment, té a veure amb la identificació de les necessitats, amb la gestió de l'aula que podem fer el professorat a la universitat, evidentment amb suprimir tantes barreres com puguem i, evidentment, des del meu punt de vista, només es podrà tirar endavant si tenim la participació de tota la comunitat, és a dir, d'estudiants, de professorat, d'estudiants companys sense discapacitat, etc. I amb això acabem l'exposició. Moltes gràcies i bon dia.